la Torre Bellesguard s'hi poden trobar moltes coses, però sempre ens agrada dir que Bellesguard és l'obra més desconeguda de Gaudí i per tant sempre animem a la gent a pujar a descobrir-la, perquè no és una obra menor, probablement és una de les obres més importants, perquè aquí la història és brutal, o sigui, podem marxar als Ibers i venir fins ara i trobarem un fil conductor que ens portarà de període a període i pot trobar un Gaudí diferent, perquè Bellesguard és un encàrrec privat, per tant aquí Gaudí era molt lliure de fer el que ell volgués com volgués. No tenia la pressió de l'Església, no tenia la pressió de qualsevol altra entitat, per tant aquí Gaudí fa el que vol. A més, sempre intentem obrir-la a Barcelona des de diferents perspectives. Entenem que no tothom pot voler venir a fer una visita guiada, que potser algú busca una proposta molt més d'oci i per tant a l'estiu fem concerts, fem les nits Gaudí i busquem sempre una manera millor perquè la gent pugui venir a conèixer Bellesguard segons els seus interessos.